que a primera vista li van parèixer que s'acabava d'escoltar. No són vostès els clarinets? Va preguntar Silas. Res més lluny. Som un poc semblants en el nostre aspecte exterior, però la nostra embocadura té una canya d'or, per la qual cosa el nostre so és totalment diferent. I crec que haurem de guanyar aquest concurs perquè tenim el timbre més diferent del grup. A més, tots els usem com a referència per afinar. Te ho demostrarem. Simples formes i grandàries, com els clarinets, però són molt més divertits. De veritat, la música d'aquests instruments i el seu caràcter eren divertit i el seu ritme contagiós. Silas estava eufòric per tanta diversió quan va soltar el cant d'uns vells pardalets. Estaven tots molt formals, esperant a que arribara el mag, que va decidir començar per uns instruments que li van parèixer singulars, per la gran vara que movien amb desenvoltura per a realitzar els diferents sons. Eren els trombons.